Una cosa que s'ha de viure per veure-ho. I que potser no ho faria molts adults, no? Doncs pues potser no. I llavors jo tinc una neta d'un altre fill que quan la seva mare, la meva jove, li va explicar, i la meva neta, que té 14 anys ara, llavors en tenia 13 encara, va dir, oh, esclar, mama, els amics són això. Que bufona, oi? Sí, jo només us volia dir això. I després, respecte a com era l'adolescència de la d'abans i la d'ara, jo us diré que em sembla que se n'han anat d'una punta a l'altra. I deixem-ho estar. Jo només us volia dir això de l'amistat, perquè és que és una cosa que jo, esclar... No coneixia vostè, oi? No, tant en aquest punt no. Perquè, escolta, em van venir a l'enterro, van venir al funeral, i van venir amics del primer ensenyament de la base. Des que eren petits, els nanos. No, sí, no, amics. els nanos ja tenien 20 i 20 Sí, no, ja, sí. Però vull dir que, esclar, quan ells van acabar la bàsica, es van separar una mica. Sí. Hi havia els que encara quedaven més íntims i els altres. Doncs quan la veu va anar corrent, tots hi van acudir, tots, inclús alguns amb els seus pares i tot. És a dir, que va ser molt bonic, molt bonic. Doncs li agraïm molt que ens ho hagi volgut explicar. Amigues i discutim i bueno, és fantàstic. Molt bé, doncs li agraïm molt. I m'ajuda molt. I a veure, vostè com valora els adolescents actuals? Jo fantàstic. Jo la joventut estoy por, son molt més sincers que nosaltres, son más desinhibidos i, en fi, jo estic per la llibertat. Lo que passa que tothom que té por a la llibertat és perquè no se comunica amb aquests adolescents. Si tens comunicació, no hay que dir-les ni hora, ni dies, ni res. No. Ja saps lo que fan i lo que no fan. Però sempre tenim por perquè no ho coneixem. I a tota aquesta gent que tenen problemes, aquestes joves, és el mateix, perquè no m'ha arribat al seu cor, però tenen els seus problemes i no són dolents, mai dolents. Doncs li agraïm molt que us ho hagi dit així tan clarament. I és així. Gràcies per la seva trucada i per la seva companyia. A vosaltres, moltes gràcies. Salutacions a totes les amigues que després comenten el programa, esclar. Sí. Bon dia. Barcelona, bon dia. És a mi? Sí, senyora. Bueno, jo sóc una senyora gran i vaig a comentar-ho sobre el votar. Sí. Sobre el votar. Jo penso, tinc nets de 20 anys, tinc nets de 16 i tinc nets de 14 i m'he freqüentat bastant amb la gent una miqueta alta, amb la gent una miqueta baixa i amb la gent una miqueta baixa més. I escolti, jo crec que dels 16 anys hi haurien molts que podrien votar, moltíssims. Clar que hi ha una part pues, que no van per aquí per allà, però jo crec que són els millors que hi haurien per votar, perquè són els que no volen guerres, els que volen llibertat, els que no volen multimilionaris, els que no volen aquests governs, perquè són aquests. Jo en tracto bastants. I, escolti, jo crec que sí, que aniríem bé. És a dir, que els troben més nobles i més sincers. Els troben més nobles, més bons i més tots. No vol dir que n'hi hagi 4 de cabells de punta que vagin per aquí per allà. Sí, però el cabell de punta no vol dir del que hi ha sota, Però hi ha gent que s'ho pren de l'altra manera, Sí, no? sí. Ho dic d'aquesta manera per no sé com dir-ho. Però, escolti, té que pensar que són els que pugen, i són els que pugen ara els que veuen les coses més clares, no volen ni guerres. I tot això, són ells els que ho porten. La gent gran ja hem passat, ja no d'allò. Són ells els que ho porten. Ja de vegades estem massa ressentits, els grans, no? Estem massa ressentits, i són ells els que ho porten, i jo crec que ho portarien excel·lentament bé, si votessin. I és clar, resulta que tots els governs de tot el món estan composats per gent gran, no? Gent gran. Jo aquí sí hauria de posar aquesta canalla que surten tan bonics, que saben tant, encara que no sàpiguen d'una manera, saben d'una altra, saben el que tenen que saber, que és el que es té que anar en aquest món. És a dir, no tenen l'experiència, però tenen la intuïció. Tenen la intuïció. I les il·lusions. I porten a dintre el que és, com jo vull dir, porten la bondat ja a dintre per tothom. Ja arreglarien una mica més el món del que està ara. Crec que sí, jo, Doncs li agraïm... Un vot molt gran pel jovent que tingués que votar. Dels 16 anys endavant, Doncs li agraïm molt la seva opinió. Suposo que és una àvia que li agradaria tenir a molts nois i noies que estan per aquí pel món en aquests moments. Sí. Una àvia d'aquestes característiques. Barcelona, Gràcia, bon dia. Hola. Hola. Jo estic totalment d'acord amb la senyora que acaba de parlar. Quants anys tens? 18. Per què no baixes una mica la ràdio, el volum del teu aparell de ràdio? Perquè així et sentirem molt millor. Vale, ja està. A veure, o sigui, aquesta senyora ja t'agradaria d'àvia, oi que sí? Sí.
veritat. Digue'ns. No, doncs això, que pensava que els joves som els que pugem ara. Sí. Els que estem creixent, els que farem el món d'aquí uns anys. I clar, no sé, em sembla que ens toca a nosaltres més que ningú de preparar-ho tot, diguéssim. Tu penses que us posen moltes dificultats? La societat us posa moltes dificultats als nois i noies d'aquesta edat, ara? Home, no sé, sí. El noi de 18 anys que ens ha trucat al principi deia que, home, que sou una mica mal mirat segons com. Sí, això sí, La gent no confia en els joves. És que no sé, és que la gent gran, en general, té bastant una idea dels joves que no saben res, que només es droguen i no sé què, i tampoc es tracta d'això. No sé. I, no sé, com a mínim els joves són molt més apassionats, tenim moltes il·lusions, més revolucionaris també, les coses canvien més amb els joves que no pas amb la gent més gran. I tot això li podeu dir als vostres pares, per exemple, als teus amics i les teves amigues, això li poden dir als seus pares, als seus professors, a les persones que tenen al voltant o no? Home, jo a la meva mare sí, que és bastant així molt oberta i que li agrada molt tot això de la llibertat, però amb els joves no, I en els professors? En els professors? En general? No ho sé, jo no és que ho hagi intentat mai, no ho sé exactament. Però mai no es promouen, diríem, debats entre professors i alumnes on es parlin d'aquestes coses i no de mates o de suspensos o d'aprovats? No. Com a mínim a l'escola on he anat jo, no. Escolta, i els nois de la teva edat i les noies teniu por d'alguna cosa concreta? O de moltes en general? No ho sé, jo personalment no tinc por de res, em sembla. I tens confiança en tot? Sí, més o menys. Home, sí que la gent ens espanta dient-nos que si hem d'estudiar molt, que després no podrem fer res i coses així, però no sé, això més que res és la gent gran que ens espanta a nosaltres, però tampoc és que tinguem massa por. Però penses que no hi ha per tant? No. Molt bé, què estàs fent? Jo estic estudiant primer curs de físiques. De? Físiques. De química? No, ciències físiques. Ah, de ciències cíviques. Perdona, és que no t'havíem sentit bé. Molt bé, i tens en perspectiva alguna feina? Home, jo vaig fent feinetes una mica i ja està. De moment això i feina. A mi m'agrada molt tot el de l'espai. No sé, ser astronauta o alguna cosa així. Doncs a veure si podem algun dia donar la notícia que ja estàs preparada per un viatge d'aquests. Tenim la primera astronauta catalana. Esclar, com que hi ha una noia astronauta, doncs perquè no hi pot haver una altra, oi? Sí. D'aquí un temps. Doncs que tinguis molta sort. Gràcies per la teva companyia. Bon dia. Aquesta noia de Gràcia, de Barcelona, no té por, diu que no hi ha per tant, tot el que la gent gran diu o la societat diu, i per una altra banda la senyora de Manresa parlava d'aquesta por dels adults. En general els adolescents tenen por o no tenen por? A la vida, al món, a la gent... Bé, esclar, el que passa és que parlant en una conversa i així per la ràdio, doncs és difícil fer ràpidament una introspecció, però com que amb aquests adolescents hi vam estar moltes estones, varen sortir moltes coses, no? I una de les coses que va sortir és que els adolescents sí que tenen moltes pors, més de les que els pares creuen, però no tenen por, per exemple, ni al sida ni a la droga, que és una cosa que sembla que és l'únic que obsessiona els pares. Sí, això del treball, del fer, el que deia la noia. Sí. Diríem que una de les grans pors que tenen els nostres adolescents és por a l'avenir, no? Després hi ha una por, diríem, al buit intern, no? I també especifiquen moltes pors a la mort. No? L'adolescent està, com diríem, molt connectat amb la mort i hi pensa sovint. I per això molts d'aquests, de vegades hi ha adolescents que juguen, diríem, enganyar la mort i arriscant-se, no? No sé, per exemple, agafar una moto i anar en direcció prohibida, no? Pensen que és, jo què sé, el millor del món, no? I també hi ha una cosa molt curiosa que es dona amb la majoria d'adolescents i és aquesta necessitat de connectar, diríem, amb l'altre món, amb els esperits, i els agrada molt, doncs, moure taules i fer parlar els gots. Els adolescents senten, en general, una curiositat infinita i rarament reconeguda als adults per als fenòmens paranormals. I sobretot n'hi ha molts que juguen mentalment amb la idea del suïcidi, com es podria jugar amb una nina, no? Per ser aquí m'agradaria fer un breu incís abans que continuïs dient que tenim una carta que hem rebut fa temps d'una noia jove que acaba de passar l'adolescència, que parla d'aquesta tendència al suïcidi, d'aquest pensament reiterat del suïcidi,
que no l'hem oblidada, si és que està escoltant, que la tenim reservada per al moment adient, però que aquesta carta serà motiu de comentari. Sí, perquè un dia en parlarem en profunditat d'aquest tema, no? I perquè hi ha una cosa que hi ha forces adolescents que tenen un company, com ells diuen, que ja ha arribat, no? Hi ha adolescents que intenten el suïcidi i una adolescent que l'havia intentat, una noia, m'explicava que va fer l'intent perquè els seus pares es tornessin més raonables amb ella. I pensen sovint, i els fascina moltes vegades, encara que no ho intentin, ni molt menys, no? I diríem que veuen la idea del suïcidi com una mena de poder, com una mena de revenja sobre la vida, i molts de vegades d'ells com una manera de deixar de patir, no? Els nois i les noies en moltes ocasions el que diuen és que diuen mentides perquè els pares d'alguna forma els obliguen, no? Sí, esclar. És a dir, que s'hi senten abocats a explicar una història perquè els deixin estar. Sí, perquè de vegades es dona això, no? Perquè als pares també els és difícil tota aquesta eclosió dels adolescents i com tractar-los. I de vegades es passa de no preguntar res, de no censurar res, a massa control i llavors contínuament se'ls està preguntant on has anat, què has fet, etc. I llavors, esclar, diuen que es veuen obligats d'alguna manera a dir mentides per conservar, diríem, el seu ser, la seva independència, no? Un em deia, home, de vegades els hi dius que estàs al McDonald's i estàs amb una noieta, no? I uns altres em deien, mira, de vegades els hi dic que vaig a dormir a casa d'un amic i després quan ells telefonen per comprovar-ho i després me'n vaig de juerga, no? És a dir, una cosa és certa, no? I és que l'adolescent no sempre, diríem, fa coses honestes, entre cometes. I llavors, ells, la majoria, quan ja estaven allà, doncs, com molt deixats anar i molt sincers, deien això, no? Diu, doncs mira, quan no et deixen agafar la moto, doncs ho fas. Quan et diuen que tornis a les 12, doncs tornes a les 4. Quan no et deixen sortir, doncs mira, si pots saltes per la finestra, no? I aquesta és una cosa que, ja dic, aquestes mentides són dites com per conservar la seva vida privada, no? De vegades no volen dir on han estat, què han fet, i simplement estaven, doncs mira, amb uns amics escoltant música i prou, no? Catalunya Ràdio. Dijous al Regina. Tinc una polvera tota de marfil que va regalar-me un amic del Brasil. Ressons presenta Follim Follam els dijous 20 i 27 de desembre i 3 de gener a 2:15 de la nit al Jove Teatre Regina. Follim Follam aquest dijous al Regina, amb la col·laboració de Catalunya Ràdio. Aquests dies vine a l'Esclat. Tots els dilluns, dimarts, dimecres i dijous tenim un regal per tu, perquè s'apropa Nadal. I per Centre Comercial Esclat, una nova forma de comprar. A Barcelona, davant l'estació de Sants. Vine a buscar el teu regal. Quan es parla amb els adults dels adolescents, hi ha un tema que preocupa sempre, el sexe. Sempre els hi preocupa als adults si els adolescents i els joves tenen o no tenen vida sexual. Però els adolescents es preocupen si això ho fan els seus pares? Sí, hi ha un moment de la vida que, esclar, ells pensen que saben que els adults tenen relacions sexuals i per analogia, un dia passen a pensar que els seus pares també en deuen tenir. Però una cosa molt curiosa que tots varen dir és que no es poden imaginar ni la vida sexual dels seus pares, quasi ni que en tinguin. És una cosa que se'ls hi fa com inimaginable. Impossible. No? Sí, una cosa impossible. Ho veuen més bé en els altres adults, però en els seus pares se'ls hi fa absolutament impossible, no? I el que passa respecte a això és el que tu deies, no? Que als pares només els preocupa en aquest aspecte la vida sexual dels nois i quasi de les noies, no? I d'aquest aspecte els preocupa allò que en diríem les relliscades, no? Una noia em deia, diu, és que la meva mare no para de dir-me malfia't dels nois. I llavors passa una cosa molt curiosa, i això més respecte a les mares de les filles. Les mares o lliguen les noies a casa, que encara hi ha moltes mares que lliguen les noies a casa avui, o els hi donen la píldora, o anant a l'altre extrem,
desitgen que aquestes filles i fills siguin supermoderns i llavors els hi pregunten coses que realment fereixen molt els adolescents. Allò de, què, ja has fet allò? Dit així, allò. Allò. Perquè, és clar, allò és l'eufemisme de ja has tingut relacions sexuals, com no fa gaire, i encara hi ha algunes cases que en lloc de dir ja tens la regla, ja tens la cosa. És a dir, aquesta dificultat, no?, d'expressar les coses tal com són, no? El que és cert és que cada cop més d'hora els joves, els adolescents, parlen d'amor en aquests moments a la societat actual. Sí, però mai amb els pares. Els nois s'abracen, flirtegen, no se n'amaguen, i els pares a la lluna. Ara, ells mai no es diuen que estan enamorats fins als 16 o 17 anys. L'expressió és estar per mi, o estar per tu. Sí, estar per mi, sortim junts, es donen la mà, es passegen, i de vegades diuen, oh, ja fa molt de temps que anem junts, fa un mes, fa 2 mesos, no? I poca cosa d'això, no? El sexe sí que hi és present, també, en aquests moments, a l'adolescència. Sí, a veure, entre els adolescents, com a filosofia, entre ells, està permès, però diríem no és obligatori. L'amor precoç no és entre els adolescents ni una norma ni un valor. Ara, sí, entre els nois a partir més o menys de 16 anys en presumeixen, es fan el dur, el mascle, però en canvi tots aquests adolescents ignoren que elles, de la mateixa edat i més jovenetes, els prefereixen, com em van dir, dolços, mentiders i més vells. Caram, les nenes d'ara. Sí, sí. A veure, no s'ho prenen d'una manera seriosa. Elles i ells esperen l'amor seriós per més endavant, no? Per l'avenir, no? I una altra cosa molt curiosa és que els adolescents no creuen en l'amor foll. Ah, no? No. Diuen que prefereixen l'amor lliure fins al dia que tinguin fills i que des d'aquell moment seran fidels. Caram, això és sona com abans, no? De totes maneres, dona la sensació que els nois i les noies d'ara no tenen gens ni mica ganes de semblar-se als adults, al mirall que tenen per aquí al voltant. Doncs en general, no. Pensen que els pares els han educat bé i diuen que probablement ells ho faran igual. Ara, en general és curiós perquè és en l'única cosa que, bueno, tots els que vam estar veient estaven d'acord, no? Diuen que pensen que ells ho faran com ho han fet els seus pares, però millor. Està bé. Sí, van dir tots que millor. Milloraran l'exemple, el model, milloraran el model. Sí, 2 retrets que els hi feien els pares. Un, que no els saben escoltar, i que quan ells tenen necessitat de parlar als pares no comprenen res. Una nena noia de 13 anys em deia, és que un dia jo li vaig parlar al meu pare del meu amic i ell va fer veure que no entenia res. I em va dir, jo quan tingui fills els hi parlaré i quan ells em parlin intentaré entendre els que ells em volen dir entre paraules, no? Els adolescents pensen en general que els pares no estan dotats, és molt curiós, ni preparats per viure en parella. Caram. I que els pares no són, em varen dir, models a imitar. És molt curiós perquè diuen que molts ara entre ells no es pregunta de què fan els teus pares, sinó que estan divorciats. I un em va dir una cosa molt curiosa. Diu que ell mai no li passarà allò de dormir al sofà del menjador. És a dir, que ho veia molt sovint a casa seva. Sí. Hi ha una cosa molt curiosa i és que molts critiquen i es lamenten de que els pares es queixen massa, no davant dels fills, sinó dels companys de feina, de la feina, i que aquests pares d'avui, diuen ells, tenen por de tot, de la droga, del sida, dels atracadors, de la mala influència dels infants, en fi, de tot, no? La psicòloga Emília Rosa ens està parlant una mica de l'opinió dels adolescents en funció del que els adolescents van dir amb ella i amb altres professionals de diferents sectors en una reunió que hi va haver. De totes maneres ha portat un document, jo crec que és tot un document d'un noi de 13 anys que explica una cosa molt seriosa. A veure si tenim temps de dir-ho. Sí, és molt breu. És una composició de la classe de castellà. Me la va fer arribar una mestra, és un noi de 13 anys i mig i diu així: no creo que la edad de 13 o 14 años sea una hermosa edad. Para mí lo era más bien la edad de 7 años. Después la vida se hace más difícil. Personalmente no me parece que me encuentre en la hermosa edad de la vida. Tal qual.
Regreso a casa a las 5:30. Descanso hasta las 6. De 6:30 a 9 hago mis deberes. De 9 a 10 ceno. Luego voy a acostarme casi sin ver a mi padre, sin hablarle de la escuela o de mis estudios. Cuando voy a ver a mis abuelos, ellos me cuentan que casi no fueron a la escuela y que ya a los 11 años trabajaban, pero por lo menos ellos se movían, corrían, vivían al aire libre, en tanto que yo estoy encerrado todo el día. Cuando llego a casa y me desplomo en la silla frente al cuaderno de deberes, la cabeza me da vueltas. Estoy hasta la coronilla. Me dan ganas de dejarlo todo, de abandonarlo todo e irme lejos de aquí para hacer lo que quiera, cuando quiera y donde quiera. Me dan reprimendas, me hacen advertencias y me dicen, ya verás, más adelante lamentarás no haber trabajado bien, serás barrendero o vagabundo. Tengo miedo de llegar a ser adulto, de tener que tomar decisiones, de encontrarme completamente solo ante la vida. Para mí, el maravilloso mundo de la niñez ya pasó. La niñez significa inocencia, y yo era feliz. Ninguna preocupación que me atormentara, que me inquietara, que me molestara. Ahora bien lo advierto. Me gustaría volver a comenzar la vida, dar un paso atrás, tornar a ser niño. Hi ha una cosa molt bonica que em varen dir aquests adolescents, que els pares volen semblar joves i que això és una cosa que amb ells els hi sembla molt ridícul. Diuen que de vegades no se sap si un pare és el pare o el fill. I em van dir, digui-ho per la ràdio, digui-ho, sisplau. Els nostres pares tenen por i que tinguin la valentia de fer-se grans. Doncs no hi ha temps per gaire comentari, però és que no és necessari. Després de la petició i després de la redacció, jo crec que han quedat clares moltes coses. Gràcies, Emília Ros, per totes aquestes coses que ens has explicat i que ens has comentat avui, i fins la setmana pròxima. I a vosaltres, gràcies per les vostres trucades, per la vostra companyia, i recordeu que demà a la 1:01, després de les notícies, tornarà la solució un altre cop a Catalunya Ràdio.